ja ho ha dit l'Anarquer, en representació del Partit Socialista d'Alliberament Nacional dels Països Catalans, és que ara us torno a dirigir la paraula i, com sabeu, és un partit que porta molts anys de lluita per la independència. Aquí hi ha militants i exmilitants i simpatitzants, molts que ens hem retrobat en aquesta iniciativa, en aquesta cresta de la ona, en aquesta embranzida cap a la independència. El SAN és un partit marxista d'alliberament nacional i, diguem-ne, que cobreix el flanc esquerre de la coalició. Quan li preguntaren en un acte memorable que fèrem fa 3 dies a Vinaròs a Joan Laporta que ell guanya amb l'acord que ha fet el SAN d'adherir-se a la Coalició Catalana per la Independència, i Joan Laporta explica que guanyem amb això transversalitat, per allò del flanc esquerre que acaba de dir, i guanyem territorialitat. Són 2 paraules claus perquè les expliqueu. Transversalitat i territorialitat. I transversalitat, i per què el SAN s'ha tornat transversal? No, el SAN no s'ha tornat transversal. El SAN continua sent un partit marxista d'alliberament nacional, però com a tal partit, el SAN va amb tot un altres sectors socials que siguin independentistes per a proclamar la independència. I això és el front patriòtic que el SAN preconitza, i el SAN està absolutament de forma sincera treballant en aquesta línia. I l'altre vessant és la territorialitat. Amb això, en la presència del SAN i sobretot en la bona predisposició que hi ha dins de la solidaritat catalana per la independència, hem guanyat territorialitat. L'acte de referència el vam fer a Vinaròs. I també, en paraules de Joan Laporta, quan li preguntaren «I com continuarà aquesta presència al País Valencià?», que encara no se n'ha parlat, encara no està previst. Això vindrà després del gran triomf del dia 28 de novembre. I com serà? I el Joan va dir, ja el SAN dirà alguna cosa. Doncs el SAN ja comença a plantejar alguna cosa, no a dir-la, sinó a plantejar-la per al debat. Una bona manera de començar aquesta presència potser serà, després del nostre triomf electoral aquí al Principat, convocar a tots els adherents valencians de solidaritat a una gran assemblea allà, a València mateix, i ja n'hi ha centenars d'adherents, i més que n'hi haurà, perquè en la Plec del Puig que us parlava l'altre dia, que us parlava en la intervenció anterior, en la Plec del Puig ja farem una nova crida a adhesions valencianes a la solidaritat. Això vindrà després, però l'embranzida que ara ens portarà cap a la independència serà una embranzida de l'àmbit nacional de tot Catalunya, de tots els països catalans, de la nació completa. Visca la terra!